Bon dia, Lopederos. Avui ens trobam aquí a Suzuki a Palma, Tecnicars, el concessionari oficial de Suzuki d'aquí de Balears. Hem acabat de fer l'auditoria anual, ja hem entregat documentacions, hem actualitzat tota la informació nova dels canvis que han sofert durant enguany, i també hem repassat una sèrie de protocols que incorporaran de seguretat amb el responsable d'aquí de protecció de dades a Suzuki. Una de les coses que m'agrada recalcar en totes les empreses que teniu tractaments i que tracteu directament amb clients, amb atenció al públic, és sempre tenir el que és una cartelleria informativa, és a dir, les famoses clàusules informatives en quant a el que respecta a clients. És important que el client, quan entri dins la vostra tenda, pugui veure quines dades agafeu de seves, quina finalitat té, la base jurídica que li permet agafar aquestes dades, el temps de conservació, així com també altres informacions importants com són les sessions, si hi ha qualsevol tipus de sessió, o si també hi ha qualsevol tipus de transferència internacional. Molt important que aquest dret d'informació sempre estigui present de cara a l'atenció del públic. Res més per avui, salut i fins aviat!